¡Ay, qué pereza! ¡Buenos días! ¡Ánimo, chicas! ¡Chicos! ¡Muy bien, Marta! Mira, mira, Guillem con las muletas. Guillem celebrat el Dia Internacional de la Infància amb els xiquets de primer de l'ESO i hem preparat una sèrie d'activitats al llarg de tot el dia. Primer hem realitzat una cursa solidària que consisteix en que els xiquets fan voltes al voltant d'un circuit que hem preparat a fora i prèviament han buscat patrocinadors, de manera que cadascun dels seus patrocinadors, per cada volta que fas el xiquet, després donarà un euro solidari. Enguany, els diners que recollim aniran destinats tots a l'ajuda humanitària per als xiquets d'Etiòpia, en col·laboració amb l'organització de Save the Children. És la segona vegada que fem aquesta activitat i l'any passat va funcionar superbé en els xiquets que enguany estan en segon de l'ESO i volíem repetir l'experiència. És una activitat xula perquè participen molts departaments, des del Departament d'Educació Física, que prepara la part esportiva, Àlex, que sempre convoca un grup dels seus alumnes per a preparar després una altra activitat. Entonces, és una activitat solidària que mou a diferents parts de l'institut. Després els xiquets van esmorzar i després de l'esmorzar van preparar una activitat en la sala d'actes organitzada per Àlex i els seus alumnes de segon de batxillerat de l'assignatura de Sociologia, en la que van fer una mescla de vídeos, explicacions sobre el tema dels drets dels xiquets, bàsicament, o els no drets dels xiquets que viuen en països subdesenvolupats.